És obvi que seria un escenari desitjat per una majoria molt àmplia del Parlament de Catalunya, l'escenari d'acord que permeti un referèndum pactat i vinculant a través de l'acord amb l'estat espanyol. Com que això és molt poc probable, jo crec que l'escenari que va prenent cos cada dia més, sense descartar del tot el 100% l'altre, és l'escenari d'un referèndum vinculant sense l'acord amb l'Estat. De totes maneres, els qui estan a favor de la democràcia, els qui estan a favor del dret a decidir, els qui estan a favor de posar les urnes perquè la gent pugui lliurement expressar les seves opcions, crec que s'haurien de mantenir amb aquest compromís tant si hi ha acord com si no hi ha acord, perquè si al final no hi ha acord no serà perquè no ho haguem intentat nosaltres, no serà culpa nostra. I per tant, a mi em semblaria una excusa, en aquest sentit, desvincular-se del compromís amb aquest mecanisme democràtic i amb els valors democràtics pel fet que a l'altra banda no n'han volgut ni parlar, ni sentir parlar, no?